Avui estic molt contenta i us vull donar la benvinguda al nou curs 25-26. Sé que és un dia de nervis per les famílies, pels nens i nenes, pels profes també, pels mestres. O sigui que des d'aquí us vull desitjar que tingueu un bon inici de curs, que comentar-vos que el curs ha iniciat amb normalitat. Són més o menys els mateixos grups que teníem l'any passat, amb novetats com, per exemple, noves formacions a nivell de cicles, un cicle, l'FP bàsic, un cicle que ve a estar en un entremig entre l'ESO i el que seria els cicles formatius de grau mitjà. També una nova formació a nivell d'administració, però en aquest cas més especialitzat en l'àmbit sanitari. Recordar també a les famílies i als estudiants que teniu per part de l'Ajuntament diferent tipologia d'ajuts perquè pugueu demanar a aquelles persones que tingueu la necessitat. Ajuts al material escolar, ajuts al transport, també ajuts pels menjadors i ajuts també per la matrícula de les universitats, que també és important. Esteu també atents i atentes a les xarxes socials, a les convocatòries que surten per part de l'Ajuntament per tal de poder sol·licitar aquells ajuts que necessiteu, que considereu necessaris. Continuarem, això sí, reclamant a la Generalitat aquelles inversions necessàries i els recursos per continuar el curs amb normalitat i perquè les inversions que no s'han fet en els darrers anys es duguin a terme, si és possible, aquest any, i que res més, que us desitjo que us vagi molt bé el curs, que gaudiu moltíssim i que sigueu feliços en aquest nou any que comença just avui.